Començarem amb la primera taula rodona de les jornades. La taula rodona dedicada a gestió de dades de recerca, que és la gran onada que se'ns ve a sobre. Si hem estat durant molts anys parlant de publicacions, ara doncs ens hem d'afrontar un nou repte, que és què fem amb les dades primàries que genera en qualsevol mena d'investigació científica. Per moderar la taula tenim, i és un honor per nosaltres, a la Fernanda Peset, que és professora titular de la Universitat Politècnica de València i que darrerament ha publicat amb molt bona quantitat i qualitat articles sobre aquest tema, sobre la gestió de dades de recerca en investigació. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Fernanda. Muchas gracias a vosotros. Estoy encantada de estar aquí, no solo por el espacio y la amabilidad que siempre demuestra Llorenç al invitarme, sino también porque se trata de un tema que es bastante novedoso y sorprende tanto que se esté hablando ahora en España de datos de investigación y más que esta mesa pueda abrir este foro que ha tenido este éxito evidente. Bien, es un tema nuevo, pero que deriva de otros que ya existen y lleva tiempo hablándose, sobre todo internacionalmente. La gestión de los datos de investigación tiene que ver en parte con el movimiento que hay para la liberación de datos o open data, en los datos que tiene en sus manos el gobierno, para hacerlos libres, para rentabilizarlos, etcétera. Sin embargo, es un tema que también tiene sus conexiones con el mundo del acceso abierto a las publicaciones, algo que todos conocemos que se ha implantado totalmente en España, en el mundo, etcétera. Nosotros tenemos un mandato por ley para liberar nuestras publicaciones y tal. Y algo similar es lo que se prevé que pueda pasar con los datos de investigación. Y como hemos sufrido o tenido la ocasión de vivir los que estuvimos relacionados con el acceso abierto en sus inicios, sabemos que cualquier tema de este estilo, de un cariz social, pues tiene una naturaleza poliédrica, es muy complejo, no se trata solo de temas tecnológicos, ni de temas políticos, ni de temas de investigadores, hay muchos frentes abiertos. Y todas estas dimensiones son muy complicadas de manejar y muy complicadas de prever hacia dónde vamos a ir. Por ejemplo, hay tres dimensiones que yo veo claras. Por una parte, los actores que están en este escenario interactuando, pues son las autoridades académicas, los investigadores, las bibliotecas, los gestores de investigación que están en las OTRIs y este tipo de cosas. Por otra parte, cada uno de ellos, o mezclado, asume varias funciones, la función de creación de datos, de su gestión mientras estos datos están vivos, de su preservación, su evaluación, etc. Y, por último, una tercera dimensión, que serían los retos a los que nos enfrentamos, todos esos actores, todas esas funciones, la interconexión entre sí. En fin, yo creo que es un tema complejo, muy complejo, que lo han reflejado la multitud de informes que están apareciendo a escala internacional y también a escala nacional, que vamos, centran la problemática en algunos factores. Por ejemplo, dan cuenta de la falta de infraestructura técnica o la falta de estándares y también el reconocimiento para los autores de este trabajo que consume muchísimo tiempo. A ello podría añadirse la falta de financiación o la falta de formación y capacidades. En fin, en definitiva, de todas maneras, tenemos que tener claro que en nuestras manos, por nuestras entiendo, los gestores de información, cualquier persona que esté relacionada con gestión de información, ya esté en una oficina de I+D o esté en una biblioteca, que pienso que es aquí el grueso del público, hay que tener en cuenta que nosotros solos no podemos hacer nada. Solo hay unos ciertos aspectos en nuestras manos, esos los podemos aumentar, los tenemos que conocer. Pero bien, solitos poco podemos hacer, de manera que es el momento en que la cooperación entre todos los agentes va a ser importante. No me enrollo más. Aquí, en esta mesa redonda, hay tres personas que están involucradas en estos temas, en estos líderes.
y digamos que nos pueden hablar de algunas de las dimensiones de este cariz. Por ejemplo, a mi derecha Jordi Ardanuy, es físico y también licenciado en documentación, ahora mismo está trabajando en la Universidad de Barcelona y es editor científico de la revista BID. Y bien, yo a él lo veo como que nos puede traer a la mesa algunos de los problemas que pueden preocupar al creador de los datos, al científico. Por otra parte, tenemos a Marina Losada, ella está en la Universitat Pompeu Fabra y es la responsable del repositorio, repositorio de publicaciones de la universidad, etcétera, y nos puede traer la visión pues, del mundo técnico que tiene que gestionar este tipo de depósito y ver si los repositorios se adaptan a esta como tecnología, si se puede adaptar a la admisión de datos, etcétera. Y por último, Jordi Serrano a mi izquierda, pues está en la Universidad Politécnica de Cataluña y siempre ha estado relacionado con cuestiones tecnológicas y de coordinación, así que nos puede traer esta dimensión, esta visión de la capa de coordinación que debería suceder para que un problema tan complejo pueda acometerse. Y sin más, les doy paso para que ellos hagan su exposición y después habrá un turno de preguntas. Muchas gracias. Bé, superats aquests petits problemes inicials. Muchas gracias, Fernanda, por la presentación y agrair també a Llorenç que m'hagi convidat en aquesta taula rodona. Normalment, almenys jo, quan rebo una invitació d'aquest tipus, doncs el que faig és mirar l'agenda, miro si realment doncs, puc complir, si és possible, doncs, contesto que sí, i després em ve el problema doncs, de pensar què diré, perquè en aquest cas, doncs, tot i que sembla lògic que com a investigador, professor de la Universitat de Barcelona doncs, pugui aportar alguna cosa doncs, sobre la qüestió de compartir dades, de recerca, etc., doncs, gràcies. Doncs jo no ho veig tan clar, no? He intentat preparar alguna cosa, però jo no em considero en cap cas especialista ni molt menys en el tema que hem de tractar. Bé, tot i que evidentment la qüestió aquesta de compartir dades en recerca doncs, té un component tecnològic essencial, és a dir, la revolució digital o la revolució d'internet doncs, és essencial perquè això es pugui produir, a mi m'agradaria destacar com a referència important en el concepte aquest del fet de poder compartir dades o un punt important en la història, com és els acords de les Bermudes de l'any 96 en els quals doncs, es va arribar doncs, a establir que el genoma humà doncs, es compartiria la informació sobre ell de manera que es pogués utilitzar lliurement pels usos que fos i que a més això s'hauria de fer en gran rapidesa. A mi em sembla extremadament significatiu aquest compromís que ha tirat endavant i em sembla doncs, una fita que és un antecedent molt clar de tot el que tenim nosaltres entre mans en aquests moments. La primera qüestió seria preguntar-nos, val, reutilització de dades, per què? Tothom dirà, home, és obvi
que sí que està bé el fet de compartir dades. Una primera idea seria, òbviament, la de la reutilització, és una cosa que està bastant clara, tant per donar-li nous usos, promoure la innovació i usos comercials, reduir el cost d'una possible duplicació, perquè si un està fent una recerca i una altra persona doncs, està fent un tipus de recerca molt similar, doncs, si torna a recollir aquestes dades, doncs està clar que té un cost addicional. I pot promoure tot tipus de col·laboracions. Pot servir per un reconeixement dels investigadors, d'acord? Això segurament tornarà a sortir en algun altre moment, és un punt que jo penso que és fonamental. Pensem simplement en aquelles recerques en les quals doncs, els resultats són negatius, d'acord? Hi ha àrees en les quals això pot passar més, però en qualsevol àrea de recerca es pot fer una recerca en la qual doncs, les dades que s'obtinguin doncs, no permetin provar una hipòtesi de la qual s'havia partit, o qual es volia doncs, demostrar que passava determinada cosa, però totes aquelles dades recollides tenen la seva importància també, perquè demostren que una cosa no és com algú podria haver pensat que era. I aquest tipus de dades normalment doncs, queden oblidades perquè articles en els quals es publiquin idees doncs, les quals diguem, són negatives, en les quals es prova que una cosa no és certa, doncs acostumen a costar que es publiquin. Aquest tipus de, tot i que hi ha àrees en les quals doncs, es fa un esforç addicional, per exemple l'àmbit biomèdic en aquest sentit, doncs, en altres àmbits aquest tipus de treballs, aquest tipus de dades recollides queden totalment oblidades. Bé, òbviament un altre ús que té important pot tenir el fet de que les dades siguin compartides, és la qüestió de la formació i l'educació. Des d'un punt de vista de les administracions públiques que juguen amb els diners de tots, doncs evidentment justificar i rendir comptes d'aquests diners invertits. Però jo volia ressaltar doncs, un aspecte que a mi em sembla no més important que els altres, però que sí de vegades queda una mica amagat i que està en certa manera relacionat amb algunes coses que el doctor Camí doncs, ha comentat abans. No? I és la qüestió de la revisió ex post, és a dir, el fet que els articles científics actualment doncs, són revisats per dos, tres especialistes que amb més o menys gràcia doncs, fan la seva revisió i al final, doncs, si un article doncs, passa el procés, doncs, queda publicat. Clar, en alguns casos, podem pensar, per exemple, en el recent, el que s'ha anomenat doncs, la crisi de l'Excel, no? aquell article d'economia en el qual doncs, feia una sèrie d'hipòtesis i que després aquestes hipòtesis, doncs, un cop reanalitzats les dades a partir del full de càlcul, doncs, provaven que hi havia errors metodològics molt grans, com eren no incloure totes les cel·les en els càlculs, etc. etc. Bé, tot aquest tipus de coses són més fàcils, si no de... ja no diré de controlar, però sí almenys de tenir possibilitats fer una certa auditoria o fer un cert control o que estigui a l'abast de qualsevol científic poder contrastar les afirmacions si aquestes dades són públiques o aquestes dades s'hi pot accedir. Per mi això és fonamental. A part de que, des del punt de vista del científic, saber que les seves dades d'alguna manera es poden sotmetre en qualsevol moment a una auditoria, doncs, vulguis o no vulguis, quan un és observat o avaluat, doncs posa més cura en el que està fent entre mans. Mentre que si un simplement doncs, es limita a presentar uns gràfics o unes dades amb un gran nivell d'agregació en un article, doncs si l'article és acceptat, d'alguna manera doncs, diu bueno, ja està, no m'he de preocupar més d'això i punt. I si realment he fet unes sumes malament, uns productes malament o el que sigui, doncs queda un tant oblidat. Per tant, a mi em sembla un aspecte important, fonamental, el fet de que existeixi aquesta possibilitat. Això no vol dir que, evidentment, després aquestes dades siguin utilitzades en aquest sentit, ni molt menys. Després també volia presentar la qüestió de dues realitats molt diferents a l'hora de la qüestió del tractament de les dades en el sentit de la seva preservació i manteniment. He presentat aquí dos extrems totalment diferents. Per un costat, doncs, la preservació de dades que fa doncs, el grup de física d'altes energies, que està intentant portar endavant, que és una iniciativa que parteix dels propis investigadors, essencialment,
I després, una altra iniciativa que és en el camp de les ciències socials i les humanitats, força diferent, i que més parteix d'una iniciativa més de tipus institucional o públic. Simplement, respecte a la qüestió de la preservació en física d'altes energies, he extret una afirmació d'un físic relativament recent, 2012, en el qual subratllo que les dades, o sigui, la major part de les dades dels experiments de física d'altes energies que s'han desenvolupat s'han perdut. Moltes d'elles no s'han guardat, la major part no s'han guardat i s'han perdut. Bé, això evidentment té la seva importància. Pensem que els experiments d'altes energies són experiments que es realitzen durant un període de temps i després els dispositius són desmuntats. El gran accelerador de drons del CERN que té entre França i Suïssa ha costat de l'ordre de 4.500 milions d'euros i el seu manteniment anual és de l'ordre de 700 milions d'euros. Bé, és evident que és una inversió tecnològica i una inversió econòmica i uns esforços increïbles, però una cosa que és una pena que finalment s'acabi aquestes dades perdent. Evidentment, la física d'altes energies té una sèrie de particularitats, un volum de dades en brut extraordinari. Evidentment, fa uns anys això era un problema, no es podia emmagatzemar aquesta gran quantitat de dades, això avui en dia s'ha solucionat, és a dir, existeix la tecnologia que permet emmagatzemar els petabytes que anualment ens es recullen, és una cosa totalment factible. Evidentment, hi ha un programari específic que es necessita conservar i que segueixi en funcionament amb el pas dels anys, una gran quantitat de recursos humans implicats i els experiments tenen una llarguíssima durada. Però les dades dels experiments aquests, que poden durar 10 o 20 anys, 20 anys després se segueixen utilitzant. Per exemple, en un d'aquests acceleradors de partícules que estava en Burg, el HADE, que va acabar el seu funcionament l'any 86, si no recordo malament, el 2006 encara es publicaven articles amb informació sobre aquest tipus d'experiments. I a l'altre extrem estan les ciències socials i humanitats, que tenen unes particularitats totalment diferents. Hi ha barreges de recerques quantitatives i qualitatives, sobretot hi ha disciplines extremadament diferents, i moltes vegades és important que una disciplina pugui veure o utilitzar les dades d'altres disciplines. Si un no coneix una disciplina, a no ser que les dades estiguin emmagatzemades amb una quantitat de metadades molt significativa i simple, pot dificultar molt que persones d'una altra disciplina que no tenen la trajectòria, per exemple, pensem en dades recollides entorn de psicologia, si un historiador les vol fer servir, és que moltes vegades, per molt que tingui el nom, la variable tingui un nom, és que no sap ni el que vol dir que hi ha variable. Per tant, és necessari una descripció fonamental, una descripció molt important i que tendeixi a ser interpretable des de qualsevol tipus de disciplines. I després hi ha l'altre tema, el dels individus. La recerca en ciències socials i en humanitats, molts cops, a diferència del que passa en la física, que es treballa en partícules, o la biologia, que es treballa amb elements bioquímics, aquí estem davant de persones i la informació que procedeix de les persones ha de tenir un tractament sovint diferent. Es necessita, si es volen dipositar les dades, es necessita l'autorització d'aquelles persones a les quals procedeix les dades, i en altres casos s'ha de transformar. S'han de transformar les dades perquè, diguem, desapareguin les persones, el nom, per exemple, de les persones que han intervingut en entrevistes o en el que sigui, amb els problemes que això pot originar després de si no es pot realment recuperar qui era inicialment, perquè podria ser interessant 10 anys després tornar a reentrevistar aquesta persona, encara que fos un altre el que fes aquesta entrevista. I, evidentment, també la qüestió del tractament d'accés a les dades en diferents privilegis. I per acabar, algunes implicacions que cal tenir en compte, són unes meres reflexions del que estic fent, evidentment s'ha de preveure aquesta conservació i aquest manteniment de dades, s'ha de preveure en l'origen, quan es dissenya la pròpia recerca, això l'agenda de física d'altes energies ho té molt clar en aquests moments i està posant les eines adequades perquè això sigui així.
Òbviament, problemes que té, i alguns s'han esmentat ja, doncs això porta més feina als científics, perquè no només han de fer dissenyar la recerca, sinó també pensar en com aquestes dades doncs, després es podran compartir. La part positiva és que hi pot haver un reconeixement pels científics per tota aquesta tasca de generar dades, i també, ja que estic en un departament de biblioteconomia i documentació, doncs m'agradaria ressaltar el fet de que dona unes possibilitats als professionals del món de la documentació, com és el fet d'haver de formar específicament el personal de recerca, poder participar, sobretot en grups de recerca importants, doncs poder participar en tot el procés perquè les dades que es van generant doncs, siguin tractades d'una manera adequada, òbviament facilitar el suport en qüestions ètiques i legals, i també en el cas de recerques que ja estiguin realitzades o amb dades antigues, o fins i tot en recerques en les quals diguem, hi ha equips de treball molt petits, doncs, que no necessiten tanta infraestructura, però que al final aquestes dades, quan s'han de posar, diguem, s'han de fer accessibles, doncs aquí sí que hi poden col·laborar doncs, facilitant doncs, la informació necessària o fins i tot col·laborant-hi en un sentit de participació física. Jo penso que aquí doncs, hi ha un camp en el qual es poden treballar els documentalistes i que evidentment també han, per la seva part, si no tenen aquesta formació, doncs, l'han de rebre prèviament per poder participar en tot això. Jo dono per acabada la meva intervenció. Gràcies. Moltes gràcies. Marina, per favor. Hola, bon dia. Primer agrair a l'organització, al Llorenç i a Fernanda Peset per l'oportunitat de compartir aquesta estona amb vosaltres. Bé, jo us parlaré molt breument de quina ha estat la nostra experiència en les dades de recerca, quins beneficis hem vist i quins reptes de futur i quines línies hem de continuar treballant. Per què vam començar a treballar en les dades de recerca? Bé, en primer lloc, per donar resposta a necessitats dels nostres usuaris que ja ens arribaven en peticions per permetre que aquestes dades estiguessin accessibles i disponibles i es poguessin difondre. Gràcies. També permetre la seva reutilització i connectar continguts relacionats, per exemple, a publicacions, materials suplementaris dels articles o dades originals d'una tesi que anaven associades. També cada vegada més estem veient que una de les raons més importants pels investigadors en compartir les seves dades és complir els requeriments dels ens finançadors. Per una banda, està el cas molt conegut ara de les ajudes del Horizon 2020, però també els editors que demanen que les dades a acompanyament d'un article estiguin disponibles en algun lloc web. No més important són el tema de permetre la seva preservació i també, com comentava el Jordi abans, doncs, construir aquesta bona ciència. És a dir, si les dades d'un treball és possible consultar-les i estan obertes, doncs hi ha una garantia de que la verificació i la replicació és possible. Ja, potser no es farà o sí, però donem aquesta possibilitat. Com ho hem fet? En el nostre cas ho hem fet a partir de la infraestructura que ja teníem existent, que és el nostre repositori institucional, en el format de metadades també que estem utilitzant, que en el nostre cas és Dublin Core qualificat, com molts de vosaltres, i un dels parts més importants i imprescindibles és la revisió d'aspectes legals, tant tot l'àmbit relacionat amb la propietat intel·lectual, al voltant de la llei de propietat intel·lectual, com el tema de protecció de dades personals, que també comentava abans el Jordi, que van sortint, no? Consentiments, permisos, etc. Tot això sota la supervisió de la nostra tècnica en propietat intel·lectual. I el tema d'assignació de drets, en el tema de les llicències, nosaltres estem recomanant utilitzar una Creative Commons 0, que es posa a domini públic, però tenim casos una mica de tot i hi ha molta varietat. Què tenim? Doncs una mica de tot, també el Jordi ja ha anat comentant casos d'aquests, tenim dades més en brut. És veritat que nosaltres no tenim dades, com en el cas que comentava, per exemple, la física de Big Data, de quantitats i volums molt grans, sinó que el que tenim bàsicament són dades de l'àmbit de les ciències socials i les humanitats,
Probablement perquè en d'altres àrees ja n'hi ha d'altres alternatives funcionant i que els investigadors coneixen i utilitzen, i en aquests àmbits hi ha menys i per això ens arriba més a nosaltres. Llavors hi ha des de datasets, taules de dades, bases de dades consultables per interfície, bases d'anàccés, enquestes, tant els models de les enquestes com els resultats, que en molts casos també, com ella apuntava, s'han d'anonimitzar o s'han de tractar abans de posar a disposició del públic, i informacions d'aquestes suplementàries a diferents publicacions. L'origen d'aquestes dades, que nosaltres vam començar a treballar el 2010, va ser en primer pas en les dades associades a projectes de l'IULA. L'IULA és l'Institut Universitari de Lingüística Aplicada de l'UPF, i ells són molt actius i molt proactius en col·laborar tant en projectes europeus com en col·laborar amb biblioteca. I a partir d'allà van començar a treballar amb dades. Després també es van començar i continuen arribant peticions d'investigadors, per això, perquè han de publicar un article i els demanen que les dades estiguin, perquè tenen un projecte i han de fer públiques unes dades. I després l'última cronològicament que ens han començat a arribar són les dades associades a tesis doctorals. Ja sabeu que des que es va aprovar la llei que regula el tema dels doctorands i les tesis, s'han de posar a disposició pública. El doctorand omple, en el nostre cas, el que li diem una declaració d'autoria, és el document de dipòsit de la tesis, en el nostre cas el TDX, on es trien les condicions en què vol difondre la tesis. No? Si vol utilitzar alguna de les llicències Creative Commons, si vol utilitzar totes les reservats, si hi ha algun embargament per tota la tesis o part d'ella. I allà hem afegit una clàusula, un apartat, que és aquest que veieu aquí a la pantalla, on ens pot autoritzar a introduir les dades recopilades per a l'elaboració de la tesis al nostre repositori. Això ho veiem com una manera de facilitar, de potenciar que aquestes dades vagin arribant i es vagin fent públiques, perquè bueno, són dades que sempre seran molt, molt valuoses i molt úniques. En això el que vol dir és que les nostres col·leccions pues, les tenim associades en aquests tipus de continguts, les que venen provenients de tesis doctorals, les que estan associades a publicacions d'articles o congressos, les que s'han generat des de projectes europeus diversos, des del setè programa Marc, i els que venen d'aquests projectes de l'IULA que us comentava abans. Això en el nostre repositori doncs, es visualitza conjuntament en una de les comunitats. Nosaltres utilitzem DSpace, ja sabeu que està organitzat en comunitats, que es diu Recursos i Dades Primàries, i en allà hem anat creant una sèrie de col·leccions. En aquests moments tenim una mica més de 150 ítems. Si parlem de beneficis, ja han anat sortint coses, però nosaltres voldríem destacar dos. Des del punt de vista de l'investigador, el que ell vol, en molts casos, és una URL permanent i una visibilitat. És a dir, ha d'estar accessible perquè li han demanat, perquè considera que és important, i vol una URL permanent on allò pugui ser consultable. La resta d'usos i d'avantatges estan per arribar encara una mica, no? Però des del punt de vista de la biblioteca és molt important aquesta part de col·laboració de biblioteca en investigadors. En aquesta entrada de dades ens estem coneixent molt els uns als altres. Tots sabíem on estàvem, però quan comences a parlar d'aquest tema saps més què estan treballant exactament, quins són els projectes, quins problemes tenen, i a la mateixa vegada ells ens coneixen i veuen què els podem aportar i què podem fer per ells en aquest àmbit que potser no hi pensaven tant en nosaltres. No? Reptes de futur en tenim molts, aquí he fet una llista una mica breu, faré un breu apunt. De l'àmbit econòmic, costos, o sigui, aquí hi ha un creixent costos econòmics que crec que cap de nosaltres ha valorat de manera completa, però bueno, si el volum de les dades comença a augmentar, si comencen a arribar totes les dades que generen, els costos d'emmagatzemament creixeran també i hem d'assumir-ho. Després, el tema de la preservació, de moment estem fent el bàsic, no? Integritat de fitxers, còpies de seguretat, però això no és preservació 100%. Quan arribem a haver necessitat canvis de format o similar, també tindrem aquí una línia de creixement de costos. I després els recursos humans, els recursos que caldrà a les biblioteques i als centres per gestionar aquesta documentació que ens arriba. Després hi ha el tema de la varietat, ja ha sortit i ja ha quedat molt clar que hi ha molta varietat de tot, de formats, de dades i el que això significa tant per la preservació i el que s'apuntava a la descripció com per la gestió.
d'interessos, és a dir, si l'interès és el reús, la descripció és vital i això afectarà com enfrontem les coses, però si prima la difusió, les decisions poden ser unes altres. I després el tema de les solucions, és a dir, ara mateix ja n'hi ha i estan coexistint múltiples tipus d'iniciatives, no sé, a veure, de les més conegudes, doncs la gent en genòmica utilitza el GenBank, hi ha revistes que demanen que es posin les dades al Dryad, el Figshare ara està agafant molta embrancida, hi ha els nostres repositoris institucionals, hi ha moltes solucions paral·leles que estan coexistint. I després el tema legal, que és l'últim, però és dels que realment és més important i nosaltres valorem que ens ha donat més i ens està donant més feina. Aquí què passa? Que ens calen tant a nosaltres com als propis investigadors molta formació i molta informació. Els temes de propietat intel·lectual i de protecció de dades personals afecten molt a què podem fer i què hem de fer amb les dades. I això és un àmbit en què a més estem canviant i ara mateix ja sabem que està, no? S'està revisant la llei a nivell de la Unió Europea, però s'està revisant la nostra estatal i això ens donarà també molta feina. Si parlem del paper de biblioteca en tot això, doncs bueno, les biblioteques hem d'acceptar nous rols en tot això, en l'àmbit de les dades de recerca. Ens hem d'integrar en les diferents fases dels projectes, ja des de ben l'inici. És a dir, doncs en el moment de la planificació, probablement ajudant o col·laborant en la redacció dels data management plans que s'estan demanant ara, per exemple, pels ajuts europeus, o facilitant informació sobre els models d'autoritzacions o de consentiments per a utilització de dades personals. Si parlem ja de requeriments, també facilitant o fent assessorant en algun nivell amb bones pràctiques, amb formats oberts de dades, etc. I després ja on ja teníem un paper sempre més clar, tots plegats, que és ja al final, diguéssim, en la difusió i publicació dels resultats, que està sent un punt que es valora cada vegada més i és més important. En l'àmbit més tècnic de reptes, doncs nosaltres, en el nostre cas, el que tenim pendents són una mica aquests àmbits, no? L'adaptació a la normativa europea, sobretot a l'esquema descriptiu d'OpenAir 3.0, basat en Dublin Core. El tema de les llicències, que ja fa un temps va sortir la recomanació de les llicències Creative Commons 4.0 per les dades i que hem d'anar estudiant. I l'elaboració d'una política de dades explícita que encara no hem realitzat a dia d'avui. Ja per acabar, doncs comentar-vos que el que està clar és que no podem esperar a que la situació sigui estable o estigui clara o que hi hagi un camí marcat. Tenim usuaris que tenen necessitat, hem de donar resposta a aquestes necessitats i aquesta oferta que els podem fer nosaltres coexisteix amb d'altres que tenen al seu abast i que ja estan utilitzant hores d'ara. I per d'altra banda, jo com a mínim veig bastant clar que les infraestructures que existeixen ara o les solucions que estem apartant ara variaran bastant en el futur i probablement ni tan sols a llarg plaç, a curt o a mitjà. I per tant haurem de canviar de camí, a mig camí, haurem d'oferir d'altres solucions. I per això que la biblioteca haurà de tenir un rol molt actiu en aquesta col·laboració transversal en el si de les nostres institucions i també en l'àmbit cooperatiu per cobrir totes aquestes necessitats que van sortint. Ja estic. Gràcies. Muchas gracias, Marina. Bueno, molt bé. Jo igualment que la Marina i en Jordi també vull agrair a l'organització que m'hagin convidat en aquesta taula rodona. Sincerament és un plaer estar aquí amb tots vosaltres. Jo el que us parlaré serà de la tasca que hem fet durant tot l'any 2012 amb un grup de treball que es va a nivell nacional, que estàvem inquiets per tots aquests aspectes de les dades de recerca. Us comentaré una mica les diferents etapes que vam fer per elaborar aquest informe i coses, aspectes que vam veure, que veia una mica la idea és la que s'avecina, no? Amb tota la gestió d'aquesta informació. Mentre que gestionar repositoris ja estàvem acostumats, teníem ja bones pràctiques, compartíem informació, més o menys, podem discutir si sí o si no, però el tema de l'accés obert i la gestió dels repositoris està com molt rodat i està funcionant, veiem veure que el tema de les dades, era afegir doncs més complexitat en aquesta gestió. Llavors, en realitat, jo he venit aquí a hablar de mi libro, no? No, bromes a part, el que comentaré serà aquest informe. En realitat, hi ha gent d'aquí que hem participat. Aquí tenim en Ricard,
vosaltres també vau participar com a Universitat Politècnica, i una mica era veure què podíem o què podíem recomanar amb aquest aspecte. No? Ja tenim antecedents amb la Fundació Espanyola de Ciència i Tecnologia, les diferents centres d'investigació i universitats espanyoles, diguem, perquè hi havíem treballat amb Revium, amb aspectes com Recolecta, diguem, aquest agregador de tots els repositoris a nivell nacional, o sigui que ja teníem unes bones pràctiques, ja teníem una dinàmica de col·laboració amb ells. Per una altra banda, també Recolecta havia muntat a finals del darrer trimestre del 2011 uns webinars sobre aquest tema. Estaven molt orientats especialment a gestors, a polítics, no? Diguem, perquè ens sensibilitzen amb aquest tema. I llavors, doncs, a partir d'aquí va ser una mica el detonant de dir, escolta, tindríem que crear un grup de treball i pensar, doncs, que diguem, generar algun tipus d'informació, bones pràctiques, veure què és el que està passant, no? Una mica, per això que us deia abans, la que s'avecina. No? Teníem diferents institucions, fins i tot alguna ha canviat de nom, Ricard? I la raó de ser és això, que volíem treballar unes bones pràctiques, unes recomanacions, volíem veure també una mica què és el que estava passant a nivell nacional i a nivell internacional, diguem, una mica per allò, diguem, que estan fent els altres, diguem, en funció del que estiguin fent els altres, anem veient com podem treballar. La FECI també estava implicada en una iniciativa de l'Open Air Plus, per tant, diguem, ella també tenia com una corresponsabilitat amb aquestes iniciatives, i llavors també, diguem, la llei de la ciència no explicita no fa menció al tema de les dades de recerca, però se supone que les normes que van evolucionant i tal, en algun moment o altre també farà al·lusions a això. No? Llavors el que nosaltres dèiem era dir, bueno, tindríem que pensar fer el disseny o proposar, o, no? Veure, no? Si seria bo fer una estratègia nacional, diguem, respecte a les dades de recerca i la seva gestió. L'objectiu era aquest que us comentava, el nostre llibre, no? L'informe aquest, un document que treballés tots aquests aspectes, la gestió, la preservació, l'emmagatzematge d'aquestes dades d'investigació, saber què és el que estava passant, quin era l'escenari en altres llocs, especialment es van fixar en Austràlia, Anglaterra i alguns altres països europeus. Austràlia va ser fascinant, diguem, porten anys treballant amb aquest tema, i després també un recull bibliogràfic sobre aquest aspecte. També ha comentat la Fernanda, però diguem, en el tema aquest de l'accés obert, doncs diguem, ja s'obria un segon debat paral·lel de veure què fem amb aquestes dades de recerca, diguem, també estan finançades amb diners públics, per tant també havia un debat sobre aquestes dades de recerca i com relacionar-les amb les publicacions. Aleshores també en paral·lel, doncs, volíem donar suport a intentar com es podria normalitzar, que en realitat és molt complexa i molt, molt difícil, aquestes dades. Però en realitat aquest document, aquest informe, el que està orientat, diguem, és als polítics, els gestors de les institucions i polítics en general, diguem, per sensibilitzar-los perquè vegin, diguem, la necessitat, diguem, d'invertir o d'incentivar o de potenciar aquesta informació. Vam recollir diferents aspectes, no? Bueno, les definicions típiques de les dades, la tipologia, tots els elements que intervenen, els actors, també els hem mencionat aquí, diguem, vale que el recercaire és el que genera les dades, diguem, però al voltant de tot això, diguem, hi ha diferents actors, aspectes tecnològics, pressupostaris, d'etiquetatge, de metadades, etcètera, etcètera. Un tema de bones pràctiques també, a veure què estan fent altres llocs, com funcionen, i també analitzar, doncs, els diferents cicles de vida de les dades, diguem, perquè en el fons em sembla que tinc una transparència després, però en el fons és un cercle que va donant voltes, diguem, les dades es transformen, es creen de noves dades i, diguem, fent broma, també és un no parar. I, clar, diguem, ja teníem la popularitat o ja teníem Recolecta funcionant, que una mica seria, doncs, l'aparador de la recerca a nivell nacional i tal, doncs dèiem, bueno, les dades aquestes vinculades també amb aquests continguts que generen, doncs, diguem, també poden ajudar a donar visibilitat a la recerca del país. No? El que us comentava, hi havia diferents detonants, un és aquest, el debat aquest sobre l'accés a aquesta informació, diguem, si està finançat amb fons públics, doncs el mateix que les publicacions tenen canal obert o alguna variant d'aquesta informació de canal obert, doncs les mateixes dades també tenen que ser accessibles, reutilitzables, publicables, amb tots aquests temes complexos que hi ha de protecció de dades, de les informacions... no? I llavors també té un doble perfil aquesta informació, diguem, per una banda, diguem, la validació, també ho he comentat en Jordi, no? La validació dels resultats, diguem, vale, diguem, aquesta, jo he generat aquests continguts, aquestes són les dades amb les que he generat els continguts, per tant és un segon tipus de revisió amb el que us he generat, i a la vegada també amb aquest cicle de vida de les dades i aquest reús, diguem, generar nou coneixement,
no? Fins i tot interdisciplinar. Puc inventar, diguem, els efectes meteorològics amb la hipertensió, podem agafar dades, no? De diferents disciplines i generar una nova informació. I naturalment, doncs, que aquesta informació, el mateix que els continguts, estiguin disponibles i accessibles. Jo no estic dient que no ho estiguin, diguem, però en aquests moments els recercaires fan servir els seus propis canals, els seus Dropbox, les xarxes internes, les seves pròpies internets, diguem, però en el mateix model que amb les publicacions que siguin accessibles. Les agències també comencen a quedar-se o a exigir, diguem, també la seva publicació. Aquí tan sols he proposat uns 4 exemples. Però diguem, hi ha la modificació que es va fer del 7è programa Marc, diguem, en algunes disciplines demanava que les institucions facilitessin suport per les dades. Després hi ha aquest informe del Reading the Way, que algú va dir que, diguem, tenim les organitzacions tenen que treure benefici d'aquesta onada de dades, però atenció que no es descontrolin, es converteixin en un tsunami, que llavors sí que hem begut oli, no? Altres també defineixen que la informació científica és la suma dels aspectes de les dades i dels continguts revisats per parells. I ara també, la Marina ho ha comentat també ara fa un moment, diguem, tot el tema de l'Horizon 2020, no? Diguem, vale, diguem, aquesta millora, reutilització de les dades i tal, que també en aquests moments és un pilot. Aquí tenim un exemple, és una transparència de l'iniciativa de l'Open Air Plus, que és, diguem, això, la transparència, primer, en les subvencions, amb les ajudes, amb el pressupost, amb les publicacions, amb les dades i altres materials i productes que es puguin derivar d'aquesta informació. Diguem, tot allò que està finançat amb diner públic, no, que sigui visible i que pugui ser reutilitzable. Clar, llavors aquí ens trobàvem, que és el debat que tenim amb el grup de treball, no tota la complexitat que comporta això, molt més que les publicacions, diguem, perquè en el fons les publicacions, simplificant-ho molt, unes metadades, uns títols, uns resums i tal, i penjar uns PDFs, no estic ningunejant, però enteneu, diguem, és una cosa com molt més... clar, aquí depenen de les disciplines, dels seus cicles de vida, aquests aspectes tècnics i legals que comentava la Marina, requereix inversió en infraestructura, que és un tema que també heu apuntat, diguem, però jo, per exemple, a la meva organització, jo no em veig capaç de gestionar petabytes d'informació en el meu repositori amb els costos que ja té en aquests moments el manteniment anual del nostre repositori. Per tant, aquí tenim que buscar algunes altres vies per poder gestionar tot això. Després, que ens requerirem també de personal especialitzat. Fins ara hem sigut experts en metadades, en etiquetar continguts, però en aquest moment tindrem que descriure, no? Entendre què és el que estem fent, quina informació hi ha allà, com l'etiquetem, com la descrivim amb un llenguatge que pugui ser reutilitzat també per altres disciplines, per altres persones que no han treballat allò, i després també mirar com fem que aquesta informació pugui ser interoperable. I lamentablement no totes les disciplines també tenen aquesta tradició d'intercanvi, no, d'informació. El que proposem és un pla de gestió de les dades. Per una banda, el que suggeríem era que en els projectes de recerca, en les sol·licituds que es fan, ja s'inclogui dins del projecte de recerca incloure el finançament de la gestió d'aquestes dades. El mateix que en alguns casos també es fa les publicacions, no dir, vale, milers i bastants milers d'euros per la gestió de les dades, i aquest pla de gestió que inclogui aquests tres eixos, no? Diguem, com organitzem això, els estàndards, les còpies de seguretat, la descripció, les nomenclatures, etc, els controls de versions, tots aquests aspectes legals que també han sortit, i després també els aspectes de preservació, diguem, els tipus de suport, l'obsolescència del software i del maquinari. Diguem, penseu que estem també en aquest moment de la, com li diuen, l'obsolescència programada, diguem, que els equipaments, les infraestructures cada cop envelleixen més ràpid i tal, o sigui que aquí darrere hi ha tota una tasca d'anar actualitzant aquesta informació. Aquest seria una mica el cicle de vida, el que us comentava que tenim al dibuix, diguem, tot aquest cercle que al final és un, no, segueix, reculls, tornes a generar nous continguts i estàs entrant sempre en aquest cercle, i el que estem entrant és en un model de publicació, diguem, del model tradicional, el poso entre cometes, que hi havia un procés de recerca i després un procés de publicació. Estem passant en un procés de recerca i en un procés d'edició, però que hi ha una zona intermitja que, diguem, que és on hi ha tot aquest procés d'aquestes dades. Ara aquests noms que diuen el data curation o noms variants, no? Doncs bé, és un nou model, diguem, de reutilitzar tota aquesta informació que ha estat generat per tercers o per altres, que tindrem que també veure com nosaltres ho podem organitzar. Alguns aspectes per acabar. Tot això
de la gestió de les dades de recerca és complexa i cara, per tant necessitem espavilants i formants, ens tenim que especialitzar, sabrem molt d'anglo americanes o de RDA, aquestes coses, però tenen que conèixer com funciona un SPS, no? Molt modern, temes d'aquests estadístics. Per tant, a darrere té que haver recursos. Diguem, no és el mateix, ja ho he dit abans, gestionar un repositori de, diguem, de publicacions que un repositori de dades. Jo crec que també cal o manca una sensibilitat institucional i també dels propis, de la pròpia gent que genera les dades. Diguem, la gent ha d'entendre que això és un valor i cal una cultura i que és important compartir-les. I un aspecte potser per la meva base en professional és la que més m'inquieta, que és tots aquests temes d'espai de disc, perquè van creixent els petabytes allí i les còpies de seguretat i aquestes coses, diguem, tenen uns costos associats que són molt importants. I després uns últims aspectes, diguem, és aquesta interdisciplinaritat. Els investigadors són els que generen les dades, diguem, són els propietaris, però que al voltant d'ells, diguem, hi ha 50.000 actors més. I jo personalment crec que el que ens cal és una estratègia a nivell nacional o transnacional per la gestió d'aquestes dades. Diguem, jo crec que com una institució com a tal sola, no, en aquests moments i en aquest escenari de crisi econòmica, no estem capacitats per poder gestionar-ho. I això és tot. Aquí teniu l'enllaç al nostre llibre, al nostre informe, per si voleu fer-li una ullada. Muchas gracias. Ceñido al tiempo estricto y por tanto tenemos bastante tiempo y también muchas gracias por haber aceptado la invitación a venir. Ya que tenemos tiempo, tenemos como media hora para poder debatir, quizá un poco menos según la organización, pero yo me voy a aprovechar y entonces os voy a lanzar una pregunta a los tres, una pregunta compuesta para hacerlo más complejo. En vuestra opinión, cada uno de los tres tenéis que contestar a esto, ¿cuál es el mayor beneficio y el mayor obstáculo al compartir datos? Y por otra parte, ¿cuál es el ejemplo a escala mundial, nacional, local, lo que queráis? ¿Qué ejemplo destacaríais en gestión de datos que pudiera ilustrar a la concurrencia? Por favor, Jordi Ardanuy. Benefici, per mi, des del punt de vista de l'investigador, és evident el fet de disposar de més dades, dades que hem treballat d'altres, i la qüestió del fet de que es pugui treure aquesta visibilitat vagi acompanyada d'un reconeixement. Per mi és el més important. I també, des del meu punt de vista, el fet de poder fer bona ciència, el fet de que les dades estiguin disponibles per poder-les revisar en qualsevol moment i des de qualsevol punt del món per qualsevol científic, ens semblen els punts més significatius i importants. Problemes o dificultats? Dificultats n'hi ha diverses. D'una banda, la resistència que pot haver en disciplines en les quals doncs no només no s'està acostumat a compartir dades, grans quantitats de dades, sinó que fins i tot a vegades els articles assignen només un autor. Vull dir, estic pensant, per exemple, en qüestions d'història local o de folklore, en la qual, doncs, si un fa una mitjana dels autors que signen els articles, 1,102 o coses per l'estil, no? És a dir, que el 99% dels articles estan escrits només per un autor. En altres àrees, evidentment, en les quals hi ha grans interessos comercials, doncs és evident que també hi pot haver resistències, almenys inicialment, potser quan ha passat el temps en el qual doncs, es pot fer un ús comercial d'aquestes dades en exclusiva, doncs segurament aquestes resistències poden desaparèixer. I la qüestió de les iniciatives que tenen èxit, doncs evidentment, per sobre de tot això, òbviament em posaria la de l'agenda de la publicació del genoma humà, que és l'exemple que jo he fet referència al principi. I també m'agradaria el fet de la iniciativa que encara s'està desenvolupant doncs, a la física d'altes energies pel fet de que procedeix la necessitat el treball realitzat surt de la pròpia comunitat de físics, tot i que evidentment és una comunitat tan gran que és un cas bastant atípic, no? Però jo penso que és també un bon exemple de pràctiques, per dir-ho d'aquesta manera.
Beneficis, bé, depèn quin barret em posi, diguéssim. Si em poso el de bibliotecària, com us deia abans, la col·laboració, el coneixement en els altres equips de la institució. Però després, si et poses el barret del finançador, a la transparència que apuntava també el Jordi inicialment. I si et poses el de l'investigador o el de complir en els requeriments que està tenint ara sobre la taula, que els ha de solucionar ja, no quan ens aclarim tots cap on hem d'anar. I de pegar la complexitat, el problema més gran és la gran complexitat. En el món de la documentació i de les publicacions és un món molt més homogeni i era molt més fàcil establir uns casos i unes polítiques i unes bones pràctiques. Quan arribem a les dades se'ns desmunta tot, perquè clar, des d'un petit fitxer en accés a les dades que envia el col·leccionador de partícules no tenen res a veure a cap nivell, ni de descripció ni de res de res. I per tant, d'aquestes sigles que els anglesos utilitzen per al tema de les dades, que és el FAIR, no? De que siguin trobables, disponibles, interoperables i reusables, clar, la part de trobables i disponibles fins aquí estem més o menys arribant, comencem a arribar. Ara, la segona part, de que siguin interoperables i reusables, ens queda molt i molt per fer. Aquest àmbit que apuntava el Jordi de la descripció d'aquestes dades, no? De que hem d'aprendre d'altres àmbits. Bueno, veurem si podrem o no. Són àmbits molt, molt diferents, molt diversos, i no sé qui l'haurà de fer aquesta descripció, però el que és cert és que si tot això de formats i descripció del contingut d'aquestes dades no es fa amb molta cura, després es trobaran, però reutilitzar no es podran reutilitzar. Si no se sap com estava calibrat tal maquinari, no podrem reutilitzar aquella informació. Si no sabem com es va agafar la mostra de l'enquesta no sé quantos, probablement no la podrem reutilitzar. Ara, això és un tema també de futur, vull dir, bueno, ja tenim casos de reús de dades per usos que no es podem imaginar ara i que potser, bueno, ja trobarem una solució. Jo en aquest àmbit soc optimista. Sé que sóc de les poques, però bueno, és a fer el que podem ara i bueno, ja ho anirem solucionant. No ho hem de tenir tot clar ara mateix, perquè bueno, ja hem trobat casos de, no sé, se m'acutarà el cas aquell dels d'en història, l'ús que s'ha fet dels censos. Els censos que s'han fet en sèries històriques s'han reutilitzat per 50.000 coses que no tenien res a veure en el seu ús original, i en això passarà similarment. En quant a un cas d'èxit, bueno, el treball que estan fent al Regne Unit en general és excel·lent. Ja sabeu que tenen diverses iniciatives que estan treballant en aquest àmbit molt bé. Si parlem de l'àmbit estatal i de la part que jo més conec, que són dels repositoris, el CSIC és també un centre que està treballant en aquest àmbit i que ha fet ja una política de dades, que està incloent dades al seu repositori, que està funcionant, em sembla que molt bé. Jo crec que el que té més valor, diguem, és la transparència. Ara parlo, diguem, a nivell personal o diguem, per l'institució, diguem, està demostrant, diguem, que la inversió, les publicacions i tal estan associades a una informació, amb unes dades que han estat treballades, preprocessades o processades, és la transparència. Jo crec que també hi ha un segon aspecte, diguem, el reús d'aquesta informació, diguem, que tu agafis aquestes dades, les combinis amb unes altres o amb altres sèries o altres persones que hagin o grups de recerca que hagin estat treballant en temes semblants i al final estiguis en noves dades. Diguem. El reús, el reciclatge d'aquesta informació, doncs, diguem, també jo entenc que pot fer o facilita que la recerca, la investigació avanci molt més ràpid, diguem, perquè ja tens alguna informació ja prèvia, per tant pots tirar més ràpid. Aspectes no negatius, diguem, però els inconvenients que jo veig és això, diguem. Amb les magnituds amb les que ens trobarem, diguem, potser sí que ens trobarem amb un tsunami un dia d'aquests que arribarà al nostre repositori i se l'emportarà. Però jo crec que el que tenim que fer nosaltres en tot cas és aquest pla de gestió de les dades, i, diguem, i poquet a poquet, i en tot cas treballar i sensibilitzar l'administració i els nostres gestors, diguem, perquè vagin habilitant aquests espais o vagin finançant aquests espais perquè puguin depositar les dades. I com a iniciativa, quan treballàvem el tema d'aquest document, doncs el que vam veure era fins i tot un dels membres del grup de treball està precisament a Austràlia treballant amb això, està fent un estatge, si no m'equivoco, d'un any o alguna cosa així. Ens va fascinar tot el tema de com tenien organitzat i els anys que portaven treballant la gent a Austràlia, als centres de recerca. I si la memòria no em falla, abans de que sapigués que existia això de les dades, em tenia fascinat l'Institut Astrofísico de Canàries, que publicava, no
sé, les seves observacions meteorològiques i tal, ho vaig llegir fa molts anys, en un article que tenia de la seva informació accessible, les seves observacions i tal, i vaig dir, mira que són bona gent, ho publiquen en obert, allò, perquè fem coses. No? Molt bé, moltes gràcies. Bé, aquí començamos el turno de preguntes. Parece que ha levantado la mano por aquí. Si puede venir un micrófono. Micrófono. Mientras podéis pedir otras palabras, si os veo desde aquí. Aún así es que está viniendo. Micrófono. Hola, buenos días y gracias por vuestras intervenciones. Tenía una pregunta primero para Jordi y luego una pregunta general para todos. Hay dos Jordis, ¿eh? Para el otro Jordi. Tú. Ah, vale. Entonces, en cuanto a lo que habéis hablado de los datos, es completamente real, todos lo sabemos. Luego sabemos que son muy difícilmente reproducibles, ¿eh? Por desgracia no he llegado a tiempo a la conferencia anterior porque venía de viaje, pero esa revisión ex post es clave, sobre todo en temas como la bibliometría. ¿Van a compartir los bibliómetras su normalización para que la critiquemos o no? ¿O nos vamos a conformar con ver solo las tablitas y los gráficos tan monos que nos ponen? ¿Vale? Con lo cual la revisión ex post en muchas disciplinas es imprescindible. A nivel individual es complicadísimo. Si tú tienes todos los datos de maquinistas, de Renfe, de Adif, de las MTs de toda España, con datos de conducción, parámetros, test, compartir eso es complicadísimo. ¿Vale? La pregunta, y esta es con poquito mala leche, lo siento. ¿Y a qué jugamos las bibliotecas en esto? ¿Seguimos jugando nuestro chiringuito por nuestro lado? ¿O vamos a seguir los modelos de verdad? ¿Vamos a seguir el modelo de EDINA, donde hay un grupo completamente por categorías? ¿Vamos a seguir el modelo de Purdy, donde están en DataSite, en DataBib, donde ya empezaron en el 2004 y todos los bibliotecarios sin voluntarismo, como pasa en España, participan en esa gestión de datos? ¿Vamos a seguir el modelo de la Unión Europea, que nos está pidiendo que seamos las bibliotecas las que participemos directamente en ese data plan model? ¿O vamos a seguir viendo cómo nos estallan los datos en las caras en los repositorios y ver qué hacemos con ellos? Gracias. Respondré a la pregunta que anava dirigida a mi. Jo diria que, i fins i tot per la també seria la mateixa resposta a la segona pregunta, que era més general, sí, si ens obliguen. És a dir, si ens obliga el context, si ens dona, o sigui, si el finançament ens obliga, si tenim reconeixement per això, si l'entorn ens pressiona, òbviament s'acabarà fent. Si no, doncs bé, hi haurà gent que té més bona voluntat i que té més tendència a facilitar aquestes dades i d'altres no, però jo penso que tot està vinculat al fet de que la situació obligui, condicioni els investigadors, penso jo. Jo estic d'acord amb el Jordi, o sigui, el punt de vista que hem de tenir és pragmàtic. Si ara tinc persones que estan demanant un ajut i han de fer un plan, els ajudaré a fer això, i si hem de complir, llavors haurem de complir el que ens demana la Unió Europea, que ara mateix és font de finançament número 1 pel meu centre. Les altres iniciatives les hem de vigilar i veurem quin és el cavall guanyador. Jo ara no ho sé, llavors jo no puc treballar a mig termini, jo treballo per demà passat. De moment aquesta és la línia, sense perdre de vista, veure bones pràctiques dels altres, però tampoc no podem ser més ambiciosos, crec, en els recursos que tenim tots ara mateix. Jo aquí seria una mica més atrevit. En un principi, els models organitzatius que tenim actualment en les biblioteques universitàries, les biblioteques de recerca, segueix sent molt el classicot. No? Demà hi ha, jo no soy, demà hi ha precisament una taula rodona precisament del tema aquest de l'embedded library, de bibliotecari incrustador i tal. Segurament nosaltres hem de començar a pensar en els responsables de les biblioteques universitàries, en, malgrat que no tenim un duro, la crisi, les limitacions i tal,
a derivar una part dels nostres recursos, entenem persones i pressupostos i tal, diguem, està treballant en aquests entorns de recerca, diguem, en totes les etapes del procés. I entenc que una part de nosaltres, segurament els més joves, acabareu treballant, no, en aquest entorn, i en realitat reportareu a la biblioteca o als serveis de biblioteques, diguem, les vostres tasques que feu, diguem, fora d'aquests espais. No sé si és molt atrevit, no, però... No, no, sí, gràcies. Gràcies. Quería hacer una pregunta desde el punto de vista de un investigador. Yo soy investigador en matemáticas y en principio veo estas cosas un poco desde fuera. Y igual que el resto de los investigadores, estamos acostumbrados a trabajar en un mundo editorial que es un sistema bastante absurdo en el cual pues existe una serie de compañías privadas a las cuales se les paga, para las cuales hacemos nuestro trabajo gratis, es decir, como referees, como editores y como autores, y que sin embargo a nuestras instituciones pagan una gran cantidad de dinero por acceder después a las cosas que producimos nosotros. Entonces, en todo este tema de los datos, lo que me extraña es que no haya iniciativas privadas precisamente intentando hacerse con este terreno. Es decir, según tengo entendido, la mayor parte de las iniciativas han sido institucionales y son los estados los que están intentando gestionar el asunto de los datos. Mi pregunta es, ¿existen iniciativas privadas que intenten de alguna manera convertir esto en un negocio, igual que se ha hecho con la publicación científica? Bueno, si el modelo de negocio no lo conozco bien, pero el caso de Dryad sería este. O sea, Dryad es un repositorio que básicamente está apoyado por editoriales que no quieren que el material suplementario o que no consideran factible que el material suplementario de esas publicaciones estén en las páginas web, dijéramos, de las revistas, en sus plataformas, y por tanto solicita que los datos estos que van asociados se envíen a Dryad para que estén disponibles, y allá están todas las grandes editoriales y muchas revistas, básicamente el ámbito biomédico, que quizás son las que han ido avanzando más en estas exigencias, pero bueno, no sé si hay alguna más. No, yo desconozco. En el caso de FixShare sí que te permite, bajo unas condiciones, si lo haces público no te cobra, mientras no sean demasiado montante los datos, pero sí que tienen ahí un nicho de negocio para quienes quieran gestionar sus datos desde esta plataforma FixShare. Y entonces sí que cobran y pueden acabar cobrando a las instituciones y tal, pueden tener planes como Dropbox o cosas similar. Yo sí que preveo que por ahí sí que hay cierto nicho, pero ahí no se trata de compartir. De compartir entre los grupos sí, pero no compartir al nivel open que como hacen los repositorios de acceso abierto. Bé, no és un tema que conegui gaire, però potser aquí es podria afegir la qüestió de les revistes de dades, no? La idea que està a les revistes de dades de publicar un article molt curt, molt resumit i en canvi facilitar molt una muntanya de dades, que aquí sí que existeixen iniciatives que ja veurem l'èxit que tenen, però que doncs des del sector privat. Bon dia. Abans de tot, gràcies per les vostres intervencions, han semblat moltíssim, molt, molt interessants. Una pregunta molt, molt breu. Donat que el gran volum de la recerca normalment se realitza a les universitats, almenys diguem aquí al nostre país, i una mica la conclusió que s'arriba és la gran complexitat del tema, que jo crec que molt encertadament cada un ha explicat el vostre aspecte. Coneixeu a nivell de país, a nivell de Catalunya, si hi ha alguna iniciativa, com per exemple del CSUC, per dirigir d'alguna manera a les universitats i ajudar-los, donar-los infraestructura, suport tècnic i suport, diguem, de diferents tipus per tal de cometre aquest tema? Gràcies. Jo en principi no conec una iniciativa, diguem, a nivell de país, diguem, les universitats i bueno, la Marina ha presentat el cas de la Pompeu Fabra, diguem, gestiona les dades dels seus recercaires. Jo ho apuntava a la meva presentació, diguem, això és un tema en realitat nacional, diguem, potser sí que hauria de ser una tasca del CSUC o del Ministeri de no sé què, no,
no? Però diguem, on has de, aquests continguts es depositessin allà. I segueixo pensant egoistament i en tema de pressupost, diguem, té uns costos associats en aquests moments com a mínim per les institucions, no, jo estic parlant tan sols de biblioteques, per les institucions segurament insostenible. I això que en la majoria d'universitats aquestes dades existeixen perquè estan circulant per les unitats de xarxa, per les intranets i tal, o sigui que fins i tot serà una manera d'esponjar aquest, no, aquesta despesa que tenen les universitats no, en un sistema, diguem, més organitzat o diguem d'una altra manera menys caòtic. Jo apuntaria un altre tema. Abordar aquest tema a nivell de país crec que és bàsic, és interessant i tant de bo que des d'aquí ja s'apunti algú que s'ha de començar el tema. Però és que hi ha l'àmbit de les disciplines, fins a quin punt podem solucionar en un repositori a nivell d'universitat de Catalunya, d'Espanya, d'Europa, el tema de les dades de totes les disciplines, jo crec que això no serà factible mai. O sigui, les casuístiques i les problemàtiques, les descripcions seran tan variades que en un sol calaix no ens hi cabrà mai tot. Per tant, s'han d'abordar el tema conjuntament a nivell de país, segur, però que la solució serà un repositori de dades per Catalunya, dubto molt. Crec que ha d'anar més perquè cada àmbit solucioni el seu tema, perquè serà l'única manera també de que aquestes descripcions i aquest reús siguin vàlids. En la poca experiència que nosaltres tenim, això és el que veiem. Si vols que aquestes informacions de lingüística es reutilitzin, s'ha de posar molta descripció. I si això ho vols barrejar en les de física, i el no sé què, bueno, pot ser bastant difícil. I en canvi, si ho adaptem a disciplines en els que a més hi han bones iniciatives i gent treballant, doncs jo ho veig més factible també. Al fondo havia una palabra pedida. Ja està, solucionado. Pues aquí. Sí. Persones es dediquen a investigar perquè uns individus van morir fa molts i molts anys. Llavors, una mica tenint això, podria ser útil i rentable investigar perquè s'han produït alguns errors en algunes investigacions. O sigui, em refereixo a això, investigar perquè es va equivocar en aquelles mesures. Suposo que seria molt car, però podria ser, si això seria útil. No estic segur, bé, no, tampoc sé si s'adreça a mi exactament la pregunta, però no estic segur d'haver entès la qüestió. A veure, és si tindria interès revisar per què en el passat algunes van haver-hi errors en determinat tipus de recerques? Sí. Aquesta seria la qüestió. Bé, si no es coneix o no es disposa d'informació detallada, és evident que seria interessant, vull dir, perquè els mecanismes d'error són simplement un cas dels mecanismes de pensament. Per tant, si volem evitar cometre errors i inversions de temps i diners en el futur, sempre és interessant conèixer on han estat els errors. Per tant, en aquest sentit, si no es disposa d'aquesta informació, en aquest moment doncs, podria ser interessant, sí. Potser també interessant en aquest àmbit seria el tema de si les dades han d'entrar en el procés de peer review, no? Que és això que comença, que apuntaves tu, d'això, si ens ho podem permetre com a sistema també, els recursos que vol dir fer un review de les dades a més de l'article, tal com tenim el model. Jo no ho sé, no, aquest àmbit el desconec. Aquí també hi ha més lloc en el que apuntava el Jordi de les publicacions només de dades, les revistes que estan sorgint només de dades. Seria una mica la iniciativa al punt on ara mateix es podrien publicar resultats negatius que es deixen de banda totalment a la resta de publicacions i que poden aportar també tant. De totes maneres, en diverses àrees no hi ha els àrbitres, els avaluadors no revisen les dades en brut, sinó que revisen ja les dades que arriben tractades en els articles, d'aquí la queixa d'un dels persones que ha preguntat. Llavors, clar, en aquest sentit, significa afegir molta feina als avaluadors si s'han de revisar aquestes dades. I, clar, i a més, no poden arribar de qualsevol manera, tampoc no poden arribar doncs, allà, està un full d'Excel que arribin i ja està, i l'avaluador doncs, es dedica a mirar com han estat treballades. Evidentment, posteriorment, genial, però jo penso que més que l'impacte que pot tenir aquesta revisió,
perquè serà minoritària realment el volum de treballs, el volum de dades que es puguin revisar, penso que és més interessant el fet de que, com que el científic sap que estaran disponibles, doncs s'esforçarà més a intentar doncs, que estiguin ben cuinades, estiguin ben treballades, tinguin bastanta lògica, no hi hagin errors, etc. És allò que deia jo de que quan un se sent observat, doncs procura esforçar-se més, diguem-ho d'aquesta manera. Hola, a veure, la meva pregunta és per les universitats que ja teniu muntat un sistema de, o més o menys incipient, de repositori de dades. No? Tenim certa tendència a pensar que de la investigació va acabar final, el tram final d'una investigació és l'article científic, però de fet hi ha molta investigació que no arriba mai a cap article científic. Les dades hi són igualment. Llavors, com plantegeu això a les vostres universitats? Aquests casos en què diguem-ne, o com detecteu, o com aconseguiu que aquestes dades que estan en origen de qualsevol investigació, però que potser han quedat, no han acabat sent publicades en forma d'article científic, per raó que sigui, les teniu en consideració, les incorporeu regularment, com feu el seguiment, com arribeu a saber que s'està fent, que hi ha aquestes dades i que poden ser susceptibles d'entrar al repositori, i repositori o digue-li com vulgueu. I després una altra qüestió lligada amb això per mi que és bueno, que té, un dels beneficis que apunteu, que tothom apunta, és del fet de tractar amb dades, és el reús d'aquestes dades. No? A nivell molt pragmàtic, teniu algun element, algun indici ja de quin ha sigut el reús que s'ha fet de les dades que teniu als vostres repositoris per investigacions posteriors o en marxa en aquests moments, posteriors a les dades, al moment en què es van entrar les dades? Si diguem-ne aquest reús gairebé ideal, no? Molt idealitzat, s'està donant a la pràctica o és només un dipòsit estàtic de dades? Doncs molt interessants les preguntes, no podré oferir molta informació perquè estem començant. Què passa amb les dades que no arriben en una publicació? Doncs no ho sabem, com la majoria de les vegades i la majoria dels centres estan en algun calaix, en algun Dropbox, en algun disc extern. Jo sé el que m'arriba, no sé tot el que queda de camí. Per què? Perquè de moment ni a la nostra institució ni en general les que jo conec no hi ha un pla integral de gestió de dades per tota la institució. Cada grup, cada departament s'organitza i depenent també dels àmbits científics. Llavors, ara mateix el que estem és contestant a necessitats, contestant a peticions, és a dir, que si aquesta persona estigui publicat o no, aquest investigador ens fa arribar les dades, nosaltres les posem. No depèn que es dipositin al repositori el fet de que estiguin associades a una publicació o no. Moltes sí, però n'hi ha que no estan, dels casos que hem parlat n'hi ha que no estan. Ara, quantes han quedat pel camí? Moltíssimes, suposo. O sigui, jo per això deia que tinc un punt de vista optimista en el sentit de que els documents que hi ha ara d'una altra manera no hi serien accessibles i això ho valoro en positiu. Ara s'està quedant molta cosa pel camí i això en línia del que diu el Jordi, jo crec que fins que no s'obligui més, això és una obligació més i una tasca més que l'investigador, els grups han de començar a establir. De moment no totes les disciplines, no tots els grups treballen de manera seriosa que fan en les dades ni abans, ni durant, ni després. Això ha d'anar canviant i probablement per aquí vindrà. El reús que hi ha, de moment, clar, que hi ha dades de consultes d'aquests documents en el repositori. Són comparables o més altes que molts altres documents. Exemples? No, és molt difícil. Sabem que hi ha iniciatives perquè aquestes siguin citables, però això encara no es veu, jo no conec encara cap exemple. Sí que sabem, per comentaris, pels grups, perquè et demanen que sí, sí, m'ha anat molt bé això, reutilitzat sobretot els de lingüística, que en el nostre cas són els que porten més temps, no? I que per què també? Perquè formen part de grups de treball, de projectes europeus molt grans i que estan utilitzant-los dintre de la mateixa comunitat, del mateix grup, per avançar. Ara, que això vulgui dir que hi ha un investigador totalment alien en aquest àmbit que hagi trobat aquest dataset, l'hagi reutilitzat i li hagi estalviat feina, aquí això encara no hem arribat, no ho sabem si ha passat. Tampoc no tenim mecanismes per arribar aquí establerts i no s'informa, no està molt verd tot aquest àmbit. Ara
Hola, mi pregunta sería genérica para la mesa, porque a mí me gustaría saber si realmente hay una conciencia por parte de todos los investigadores de querer compartir datos, o aquellos que están recurriendo al compartir lo hacen por demandas de los organismos financiadores, o hay que hacer una política de concienciación como se ha hecho para el acceso abierto. Yo creo que tendremos que volver a empezar otra vez con la pedagogía del acceso abierto, esta vez con los datos. También lo apuntaba en la presentación, seguramente no todos los investigadores o grandes grupos de o grandes disciplinas, digamos, no tienen esa tradición de compartir. Entonces supongo que habrá la presión de la administración, digamos, para que liberen estos datos y los publiquen, pero seguramente será como mínimo al principio, y por la experiencia que tenemos en acceso abierto, a contracor, ¿no? Un poco. Mi pregunta también era porque habéis dicho que han acudido investigadores, que va a haber una afluencia de datos masiva, que parece, y mi percepción es que no hay tantos investigadores que quieran ya depositar los datos, si no hay una política previa de conciencia. Si no lo demandan. Que quieran o no, no sé. Claro, los que nos están llegando son la avanzadilla, evidentemente, los que están más concienciados, como estos grupos de trabajo del IULA. Porque están concienciados. Perquè ja són, ja va sus i d'ells, d'allò en defens, hem d'organitzar, això hem de fer més bé, i els altres perquè estan obligats. Clar, perquè la revista els ha demanat o perquè el projecte els hi demana una solució. Ara, això no vol dir, però és que és el que dèiem, en el nostre cas, per exemple, el que ens arriba és probablement de les disciplines en què no tenen solucions funcionant que siguin vàlides. La gent de genètica, genòmica, fa molts anys que comparteixen i molt bé les seves dades, però jo aquests no els he vist mai a la biblioteca perquè no em necessiten per res. Llavors, clar, és que estem veient a l'altra pota, que és la menys desenvolupada, probablement. No tenen solucions ara, però tenen algunes de les mateixes necessitats. Receptius són, han de passar, però sempre vindrà primer els voluntaris, diguéssim, no? Hola, queríais un ejemplo, os doy uno. El año pasado una pequeña monografía sobre movilidad sostenible, necesitábamos unos datos de CO2 en España. Datos localizado a través de un registro de repositorios. Esos datos la AMT en España hoy por primera utilidad, caso concreto, ¿vale? Ejemplo, el dataset, su DOI y sus gráficos. Tú compruebas, te vales, los usas. Y era CC0, o sea, no tienes ni que nombrarlo si quieres al autor, puedes hacer lo que quieras con esos datos. De hecho, las políticas por defecto, como ha dicho ella, el CC0, ahora el nuevo registro que va a salir de la unión de Data BIM y R3 Data, la política por defecto es CC0. Y una cuestión general que viene en relación, porque en el fondo parece que estamos hablando de ciencia colaborativa, ¿vale? Hace unos meses en un congreso de colaboración científica en Valencia, Agustí Canals y Llorens estuvieron hablando del tema del Open, la ciencia colaborativa. Y sí que parece que esto va a condicionar las nuevas metodologías de los investigadores, porque todo va a estar en abierto. Bien, parece que hay una última palabra porque estamos casi fuera de tiempo. Por favor, pido brevedad y generosidad. Sí, me toca, ¿no? Buenas tardes. Solo un par de pinceladas quería dar sobre la situación en el Reino Unido, que se ha mencionado de pasada. Allí está el EPSRC, que es un funder, es un research council, tiene un mandato de datos que va a entrar el año que viene, y los funders están realmente cortando el bacalao en el Reino Unido en cuanto a políticas, y las instituciones están tratando de aplicar cualquier tipo de sistema que tengan disponible, particularmente interesante lo que ha contado Marina del uso del repositorio, con la posibilidad también de utilizar los CRIS, porque como ha dicho Jordi Ardanuy, los investigadores van por libre en este sentido y están archivando sus datos en redes disciplinarias externas por completo a las universidades, que se podrían enlazar desde sistemas que gestionarían únicamente metadatos. Lo apunto como una idea, digamos, que puede simplificar en alguna medida la gestión de datos.
Última palabra al fondo, por favor. Hola. Aquesta pregunta seria per la Marina. En la vostra experiència, crec que havies dit que ja teníeu 150 registres entrats, 150 registres de dades, en el moment que us fan la petició, perquè crec que has dit que us feien peticions i tot era en base a això, demaneu, i donat que també heu dit que una de les complexitats és descriure ben bé aquestes dades, heu demanat als investigadors, als grups de recerca, que a banda de passar-vos aquestes dades us aportin la descripció detallada de què i com es van recollir, de manera que aquesta complexitat de descripció de dades, qui millor la pot definir és qui les ha tractat, també les aporti com a part d'aquest registre? Sí que els hi demanem, perquè jo en aquells fitxers no sabria ni què fer, diguéssim. Necessitem aquesta aportació seva de la descripció del contingut, realment. També depèn molt si el cas és que és una publicació associada a unes dades associades a una publicació en el que com a mínim tens la publicació disponible, perquè normalment és en algun article que també està al repositori, és una tesi, i ja et dona una mica la pauta, però la descripció depèn completament d'ells. També és veritat que no estem fent una descripció a un nivell molt avançat ni molt detallat. Ja us comentava que nosaltres utilitzem igualment l'esquema del Dublin Core que utilitzem per la resta de publicacions, i el nivell descriptiu és baix en aquest àmbit, perquè no podem assumir tampoc un ús molt més detallat. Però la informació que s'entra és la que ells ens aporten i validada per ells. Bien, muchas gracias a todos. Para terminar, solo quería mencionar que estamos en tanto nuestra comunidad profesional de documentación como en el mundo de la ciencia, la generosidad es básica y creo que debemos ayudarnos unos a otros en estos momentos y aprender también de otros. Así que muchísimas gracias, y aquí se cierra esta mesa. Gracias a la organización, porque me he pasado de tiempo. Muchas gracias.